El 22 d'octubre de 2019, la Biblioteca Museu Víctor Balaguer és declarada Museu d'Interès Nacional. Aquest dijous, el museu explica el perquè de tot plegat amb una exposició que avui ens avança la seva directora, Mireia Rossich. Bon dia. Bon dia. La mostra s'estructura en diferents àmbits, el primer dedicat al context històric i social en el qual neix aquest museu. Sí, de fet, en l'exposició l'hem plantejat en una sala, però hi ha uns preludis perquè puguis tenir un llindar fins a arribar fins aquí, per contextualitzar-te l'època i també el personatge, i llavors poder entrar a l'exposició ja tenint els antecedents de tot plegat. Què ha representat aquesta declaració? Per nosaltres ha estat un reconeixement. Considerem que és una institució que històricament ja tenia aquest tarannà i aquesta qualitat de nacional, no només per la qualitat de les pròpies peces, sinó per la manera en com la gènesi, no? La manera en com es va gestar tot. Mai va ser un projecte local, sinó que Don Víctor ja va imaginar-se com una mena de gran acadèmia. I a més la seva antiguitat fa que això neixi en un moment on encara no hi ha institucions d'aquest perfil a Catalunya, per tant tenia un pes específic molt important. I aquest reconeixement avui dia serveix una mica per fixar-ho d'una manera formal i també a nivell mediàtic. Víctor Balaguer és considerat un dels polítics i escriptors catalans més importants del segle XIX. Sí, és una figura, com ja s'ha comentat moltes vegades, polièdrica, perquè va tocar molts camps i a part d'aquesta faceta de polític, de ministre amb diferents carteres i de tot plegat, al final de la seva vida va tenir aquesta voluntat de proselitista de fer un projecte cultural de gran abast, que és el que ens ha quedat a la ciutat de Vilanova com a testimoni. El dipòsit del Museu del Prado és un dels eixos importants del museu. Sí, l'any passat vam tenir l'exposició durant més d'un any, perquè també està clar que sense l'arribada d'aquest dipòsit les col·leccions del museu no haguessin arribat a ser les que són, perquè va ser una gran carta de presentació per donar aquest to, no només supralocal, sinó fins i tot supracatalà, al tenir aquest gran dipòsit del Prado des dels inicis mateixos de la institució, i per això a partir d'aquí totes donen el tombs al seu voltant. De fet, aquesta mostra que veurem a partir de dijous doncs, també posa en valor la col·lecció, la primera col·lecció egípcia, el fons d'ultramar. Sí, exacte. En el fons el que hem intentat fer amb aquesta exposició és explicar o relatar el per què podem ser considerats nacionals, i no només d'ara, sinó des dels orígens. I per tant hem intentat fer un tast de l'arribada de les col·leccions en cada moment que han marcat aquest to alt que no ha baixat al llarg dels anys. El dipòsit del Prado ara només serà una petita mostra, però hi ha l'arribada de la col·lecció egípcia en bloc, que era la primera col·lecció egípcia a l'Estat. Totes les peces, per exemple, que van ser lliurades pels propis artistes al Balaguer i que a més li van fer una dedicatòria personal. Per tant, quan hem dit tantíssimes vegades que es tracta d'un museu fet a base de donacions, aquí es pot veure aquestes donacions, a més amb aquest component tan personal, directe, no? Jo te la vinc a lliurar i a més amb una dedicatòria. I després hem intentat fer una petita selecció d'aquest univers del moment de la gestació, com ara tot el tema de Filipines o de la Xina i el Japó, que són aquestes col·leccions exòtiques, asiàtiques, que venen en part, sobretot la Filipina, per aquesta tasca de ministre d'ultramar quan encara tenim aquestes colònies tan allunyades. I la segona part de la mostra intenta també donar a entendre que un cop Víctor Balaguer ja no hi és, això no defalleix. I en aquest cas, la ciutat de la Vilanova té la fortuna de continuar rebent col·leccions en bloc d'altíssima qualitat. Per una banda, als anys 20 rebem una gran col·lecció de ceràmica que ja en teníem, és a dir, la institució ja en tenia, però és una entrada molt important, i també hem fet una petita selecció de diferents tipologies. Després entra el cèlebre Llegat 56, que conté una nòmina d'artistes catalans a tombant de segle extraordinària fins a principis del segle XX i que normalment està exposat a la primera planta, però això ja arriba als anys 50 del segle XX, és a dir, ja fa molts anys que el Balaguer ha traspassat, però en canvi la institució rep tot això.
que primer s'instal·la al castell de la Geltrú i anys després vindrà aquí. Per tant, també hem fet un petit núvol per donar a entendre la rellevància d'aquesta entrada tan nombrosa. I en darrer lloc, les col·leccions d'art que nosaltres anomenem d'art contemporani, però que procedeixen d'aquell intent que va haver-hi a Barcelona de fer un museu d'art contemporani a finals dels anys 50, que és un intent que no va reeixir i que per diferents circumstàncies que també ja hem explicat en altres exposicions temporals, això acaba venint aquí, també primer al Castell de la Geltrú i després arriba a la institució tot junt als anys 90 i conté grans noms d'aquest període de l'informalisme, però també hi ha altres tendències com abstracció geomètrica o figuració. I tot i amb això, la conclusió són les darreres donacions, que en aquest cas no tenen una unitat ni estilística ni cronològica, perquè mai pots preveure ni planificar quines donacions arribaran, però també dona aquesta pista de com, malgrat el pas dels anys, hem sigut dipositaris de donacions meravelloses, en aquest cas una peça medieval que encara no havia sortit mai, per exemple, o altres peces de mitjans del segle XX de molta qualitat que han anat entrant en degoteig, perquè encara que no hi hagi aquestes entrades massives, no? La col·lecció egípcia, la col·lecció filipina, o el llegat 56, o el de l'art contemporani, que són volums molt grans, entren en bloc 100 i pico lots, 100 i escaig, en aquest cas, en degoteig, no han deixat d'arribar coses. I al final, quan ja travesses, ja has sortit de la sala i ja travesses el darrer passadís, fem una mica de repàs de com ha anat creixent la institució a partir de la visió de l'edifici, com l'edifici ha estat rebent des dels primers anys tantíssimes coses que ja en època de Balaguer va haver d'ampliar-se i al segle XX ha hagut d'ampliar-se i això és, no, hauríem de posar com uns punts suspensius perquè no s'acaba, estem aquí seguint en la batalla. La biblioteca també representa un capítol complementari del museu. Sí, tenim aquí a la Laia, que actualment és la responsable de la biblioteca, que ha gestat els àmbits més centrats en el món de la part bibliogràfica. I allò es pot explicar una mica l'equivalent del que jo us he dit en funció de les col·leccions artístiques, que hi ha aquesta primera part de l'època balagueriana i aquesta segona part post-balagueriana fins als nostres dies, té el seu mirall també en tot el sector bibliogràfic. Sí, efectivament aquesta institució és una institució de Museu d'Interès Nacional, però no es pot entendre sense la biblioteca, no? Que ha configurat sempre la història d'aquesta casa. Aleshores, també hem volgut mostrar dins l'exposició tot el que aporta la biblioteca també en el fons i es pot veure també el recorregut en aquest sentit. Configura molt aquesta mostra, la part d'ultramar, per exemple, i el fons d'antiquari amb documents del segle XIV, XIII també, fins a l'actualitat amb el fons Moles, que és l'últim que ha arribat així d'importància a nivell nacional. A part d'això també es pot veure el llegat de Belles Arts, amb el fons de Magrinyà, el fons de Ricard també. És una petita mostra, però són pinzellades del que des de la biblioteca tenim de nivell nacional a dins de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer. Quan podrem veure aquesta exposició? En quant de temps teniu plantejada amb la nova situació doncs, de l'emergència sanitària? A veure, en principi s'obrirà el públic a partir de divendres, d'aquest divendres, i estarà oberta fins al febrer, i en funció de com s'evolucioni la situació, no descartem poder-la prorrogar, perquè també estem pendents d'obres en la climatització de l'edifici, que també són unes obres molt importants per tot. I en funció de com tot pugui anar evolucionant, veurem si podem cobrir aquest arc amb certa tranquil·litat. Ja hi ha programades visites comentades i diferents propostes d'activitat. De moment s'omplen, però igual que en la primavera estem intentant veure que ha de tenir prou cintura per anar-nos adaptant a tot el que vagi venint. Ha estat un repte aquesta pandèmia per museus com el Víctor Balaguer. Totalment, perquè va ser un canvi molt brusc, és a dir, no va haver-hi temps de fer una planificació ni una gradació, però crec que a nivell de xarxes ens en vam sortir prou bé, hem començat a fer coses en streaming d'una manera ja més habitual, hem obert el canal YouTube, ara estem intentant millorar el web i no defallir en la proposta de l'agenda. Tot i amb això pensem que després de l'experiència de la voràgine que va suposar març a nivell de xarxes
és millor dosificar-ho i donar el màxim de qualitat. Crec que tant l'exposició que acabem d'explicar com el fons nacional d'aquest museu precisament el poden dotar de poder ser un gran emissor de continguts, i jo crec que aquesta seria la nostra idea, més que intentar fer molta imatge veloç, que és el que es porta ara, que en el fons és fum, no? Intentar fer activitats i fer-les online i tenir sempre la vessant virtual de tot, però que tingui un pes a nivell de continguts, perquè la casa dona per això, i a més hi ha molta feina feta durant anys que precisament ara s'està començant a veure per la finestra virtual. Una de les gràcies d'aquesta exposició per mi personalment és que es poden veure obres que no formen part del discurs museològic o no han format part de les darreres mostres més antològiques, però que en canvi són autèntiques perles, com el retaule medieval o algunes coses del llegat 56 que sempre estan desades, o part de la col·lecció etnològica que no cap a les vitrines. Llavors també hem aprofitat la mostra per poder fer sortir de les reserves aquestes peces d'alt valor que normalment les permanents no poden acollir. Doncs moltes gràcies i molta sort amb l'exposició. Gràcies a vosaltres.